M'han pillat goles de menjar per mallorquines i m'han dit que són Cervera en trobaria, però quan he estat aquí m'han dit o te poses a fer neina prens o res, per tant, ja fan sopes i anem a veure si ho aconseguim. Però bon vols posar les sopes aquí. Au, idò. Me voldreu donar la recepta? Sí, per ara avui no tenim l'àpid i no les separem. No, però vine, veuràs com ho fem. Per ara les te donarem. Man, vols creure que vos la donaran? Per mi la tenen molt gelosa. Sí, no crec que la me donin, no. Aquestes dones són així. Saben fer el menjar molt bo, però no donen mai receptes. Man, això ja fa xup-xup. Ja fa xup-xup. Jo vull saber quins són els passos per fer unes bones sopes. Mira, el primer hi posa oli. Després una foradeta d'així. Sí. I can, menys la frigideta, i ara se sopa. En tenc 80 anys, 82, i faig 82 anys que faig sopes. 82? Va néixer i ja vareu fer sopes, ja dic quasi, o no? Ja dic quasi. I ara què hi hem de posar? Ara vols. I vas remenar mentre posàvem el jove verd? Posa, posa. Ah, vida, que quedi tot... Tot ben juntat. Antoni, trobo que vos fiau molt de jo perquè m'ha deixat 15 greixonera i jo no n'he fet mai de sopes, eh? Ara he posat el primer volt i sal. I ja està, ja esperem per la saigua i sal. I remenar, es truc, es remenar, o no? Sí, però es tenc que fer el xofrit. Ara quan bullirà hi posaran el cal. Ara hi posaran les sopes. Vols? Això és el darrer pas, ja, no? Això és el darrer pas. Després ja menjar. Bé, ara t'has de provar. Sí, voy a probar un platito mallorquín y veo que tiene un buen perfume de comida buena. Nosaltres volem veure com, per primera vegada, se saboreixen les sopes. ¿Qué tal? ¿Com han anat? Riquísimo, muy bueno. La comida mallorquina, excelente. Ja em faig ja de sopes, com que ell menja a l'escola. No els menja, clar, no els tenc. Però ara, a veure, què et menja, quan te'n feia, o no? Sí, sí, que menja, de tot menja. Ara teniu un nen menjador, no has triat. No, que no el veus. He vengut a passear un poco, a ver toda esta fiesta, que es bastante bonita, interesante. A ver los animales, a comer sopa mallorquina, que ahora es un lujo comerla. Antes parecía que era la comida de los falleses y tal, pero es un lujo. Estava serrament que tot lo de pobre, antigament, ara torna com a de luxe, realment. De lujo, exactament. Es comida como de sibaritas, sí, sí. I si ho acompanyem amb vi, això ja és massa. Això ja és massa, sí, sí, sí. I de bon profit, eh? Vale, gràcies. Ara vos toca volta de sentit. Frisàveu de sopes, o no? És que no fa molta de menjera, me'n diràs. Nosaltres estem aquí esperant. Jo estic a esta loreta. És que té bona pinta. Sí. Vos en sabeu fer de sopes, o no? Sí, sí. Si vol que te'n passi un dia, vens i te'n faré. Això, mama, molt bé, m'hi venís a la Cervera, perquè tothom me convida sopes. No passaré llana. La greixonera ja va baixant, i jo, per mi, que si no faig estat viu, me quedaré sense sopes. Avui n'hem pres a fer, però, tanmateix, no me quedaran igual de bones tiquestes. I faré el que més sé fer jo, que és menjant-ne. Per tant, ara que no m'ho veuen, bon profit. Boníssimes.